Hola, som els Amics de les Arts i volem defensar que la sardana es converteixi en Patrimoni cultural immaterial de la UNESCO. Endavant! Força! Visca! Mostrem al món el valor simbòlic, identitari, cultural i social que té la sardana. Volem que la riada cada dia sigui més gran i més forta. Necessitem el suport i la col·laboració de tothom per poder aconseguir que la sardana tingui el reconeixement que es mereix. En necessitem a tu! La sardana, per persones com tu o com jo, és tot un sentiment. I amb la teva ajuda i la teva col·laboració aconseguirem no solament un reconeixement internacional, sinó el que és més important, salvaguardar-la per a les properes generacions.